Més del 40% de les fonts d'Osona i el Lluçanès analitzades pel grup de defensa del Ter no ragen. Són 71 de les 170 fonts mostrejades per l'entitat aquest 2023. Del centenar de fonts d'on sí que surt aigua, 4 de cada 10 superen el límit de contaminació per nitrats. Tot i que la dada de contaminació és inferior a la de l'any passat, des del GDT asseguren que la manca de pluja fa que els purins s'hagin quedat als camps i que quan hi hagi precipitació arribaran als aqüífers. Bona nit. La font més contaminada continua sent la de Gallissans, a Santa Cecília de Voltregà, que multiplica per 11 el límit de nitrats. Amb aquesta notícia obrim el nou informatiu d'avui dilluns. N'hi ha d'altres de destacades que avancem en titulars. Pere Fita inaugura el Mirador de Ponent amb 4.000 metres quadrats de verd, una zona de pícnic i un aparcament. L'obra ha generat polèmica, ja que un sector de veïns i l'oposició hi estaven en contra. Maria Àngels Casals, exregidora del PSC i número 2 de la CUP, el 2019 encapçala una renovada llista dels copaires a Torelló. Marta Moreta, candidata del PSC, es reivindica per liderar un canvi de govern a Manlleu. El Voltregà pateix, però s'acaba classificant per la final a 4 de l'Europe Cup. Dissabte va perdre a domicili contra el Folònica, però va fer valdre la victòria del partit d'anada dels quarts de final. Més del 40% de les fonts d'Osona i el Lluçanès ja no ragen. És una de les dades que s'extreuen de l'informe sobre la presència de nitrats a les fonts d'Osona i el Lluçanès que anualment elabora el grup de defensa del Ter. L'anàlisi també posa de manifest que el 41% de les fonts mostrejades estan contaminades i superen el límit de 50 mg de nitrats per litre, a partir del qual es considera que l'aigua no és potable. La font de Gallissans de Santa Cecília de Voltregà amb 543 mg de nitrats per litre, la font del Raig de Torelló amb 291 i la font Salada de Gurb amb 221 encapçalen el top 3 de les fonts més contaminades d'Osona i el Lluçanès. És una de les dades que el grup de defensa del Ter donava divendres des de la font trobada de Fogueroles, l'indret escollit per presentar els resultats anuals dels nivells de nitrats de les fonts d'Osona i el Lluçanès. La situació de sequera actual ha provocat que el 42% de les fonts no ragin. De les 170 que s'han mostrejat, 71 no ragen. Una situació que s'agreuja respecte a l'any passat i que el grup ecologista va representar amb un feix de serpentines blaves que simulaven una aigua, per ara inexistent. La verdadera notícia és que ens hem trobat que un 42% de les fonts mostrejades no rajaven. L'any passat ja eren un 33%, fet que ja ens va alarmar, però veiem que aquesta tendència està empitjorant. Llavors, el valor més alt de contaminació ha estat per la font de Gallissans, a Santa Cecília Voltregà, que ja fa anys que es manté en aquesta primera posició, amb 543,8 mg litre. És a dir, gairebé 11 vegades per sobre del límit de potabilitat que fixa l'OMS, que és de 50 mg litre. Segons les dades recollides pel GDT, de les 99 fonts que s'han analitzat, el 41% estan contaminades i superen el límit de 50 mg de nitrats per litre, a partir del qual es considera que una aigua no és potable. Una dada que millora respecte a l'any anterior, però que des del grup ecològic asseguren no és gens esperançadora. La mitjana de nitrats d'aquestes fonts que ragen és de 56,1 mg litre de nitrats, front als 60,9 mg litre de nitrat de l'any passat. Si mirem aquestes dades simplement a nivell numèric, doncs pot semblar que hi ha hagut una millora, però amb tots aquests anys que portem analitzant les fonts, el que hem vist des del grup de defensa del Ter és que la pluviometria té molt d'efecte en la contaminació. És a dir, ara mateix, com que fa 30 mesos que no està plovent, els nitrats encara es troben als camps. Al moment que plogui, aquest purí arribarà a contaminar els aqüífers. Per tant, aquests resultats que aparentment semblen més positius, no ho són. Amb les dades a la mà, des del grup de defensa del Ter demanen mesures per reduir la saturació del sòl i millorar la qualitat de l'aigua subterrània i que es posi damunt la taula la necessitat de replantejar el model ramader. Thank you.
Pere Fita va inaugurar aquest dissabte el controvertit Mirador de Ponent, un projecte que ha tingut un cost que ronda el 500.000 d'euros i que ha consistit en arranjar l'entrada sud del poble amb una zona verda de 4.000 metres quadrats, espai per a pícnic i aparcament. També s'ha eixamplat la carretera per seguretat. Un sector de veïns i l'oposició del consistori estaven en contra del projecte perquè no el consideraven prioritari. Un espai de 4.000 metres quadrats de verd, zona de pícnic i aparcament. Es tracta del Mirador de Ponent de Perafita, a l'entrada sud del poble, que es va inaugurar aquest dissabte després de 8 mesos d'obres i una inversió de prop de 500.000. Volíem arreglar l'entrada sud del poble, que la veritat és que amb una carretera estreta, una vorera també estreta, tanques de ferro, etc., doncs no estava en massa bones condicions. I va sorgir l'opció de que a través del Consell Comarcal, doncs, a més, endrecéssim un espai com a mirador, perquè volien crear una xarxa de miradors d'Osona. Aquest projecte que intenta ajuntar les dues coses, no? Posar ordre a la carretera, pacificar el trànsit i, a més, obrir un nou parc públic al municipi, no? Aquest és el primer que s'ha enllestit dins del projecte Miradors d'Osona, liderat pel Consell Comarcal i que s'ha finançat en un 41% amb els fons europeus FEDER i un 25% de la Generalitat. La Diputació de Barcelona també ha eixamplat la carretera per seguretat. Té una vocació turística innegable, però també sostenible, i que el que busca és potenciar els municipis de la nostra comarca, de la comarca d'Osona, i en aquest cas també d'un municipi del Lluçanès com és Perafita. Nosaltres, bàsicament, el que treballem és al voltant de la carretera, la seguretat de la carretera. Aquí, Perafita, ja veieu que hi ha una mobilitat constant al voltant, és un indret que ja és un mirador de per si, i al fer-se aquesta obra de miradors de la comarca era imprescindible que nosaltres assentéssim la carretera. L'execució d'aquest projecte ha estat controvertida tant pels reclams dels veïns del poble com per la negativa de l'oposició del consistori. L'alcalde detallava que del cost total l'Ajuntament hi ha posat 86.000 euros. Hi ha hagut gent que no li ha agradat perquè consideren que hem gastat molts diners, però aquí s'ha de tenir en compte que s'han hagut de soterrar serveis, vull dir, aquí passen prismes de telefònica, hi passa fibra òptica, aigua, llum, etc. I tot això, doncs, val diners, no és només a vegades el que es veu per sobre. I llavors hi ha gent que pensava que això era gastar molts diners i es queixaven, doncs, perquè no ho invertíem amb l'escola, amb la depuradora, però la realitat és que l'escola, doncs, bueno, va per un altre cantó i, de fet, el Departament d'Ensenyament ja ens ha confirmat que invertirà 1,6 milions d'euros en una nova escola. En el marc del projecte Miradors d'Osona, a banda del de Perafita, també s'està treballant en accions a Cabrera, a Bellmunt, als Munts o a Sant Quirze. Maria Àngels Casals, exregidora del PSC, és la candidata a l'alcaldia de la CUP a Torelló. Casals, ara regidora dels Cupaires i que el 2019 ja va ocupar el número 2 de la formació, es posa al capdavant d'una llista amb cares noves a les primeres posicions. Als llocs 2 i 3 s'estrenen Joan Conill i Noemí Pantoja. La CUP actualment té 5 regidors a Torelló i els dos mandats que porta el consistori ha estat a l'oposició. Maria Àngels Casals, actual regidora del grup i que el 2019 anava de número 2, encapçala la llista de la CUP Torelló Son Poble en les eleccions municipals del 28 de maig. Exregidora independent del PSC entre 1995 i 2011 i amb càrrecs de govern en els 12 anys d'alcaldia de Miquel Franc, Casals es va implicar el 2015 en el projecte de la CUP. El seu nom va ser l'últim que es va dir en l'acte de presentació de la candidatura sencera aquest dissabte a la plaça Vella de Torelló. En el seu Parlament, Casals destacava que el projecte de la formació és col·lectiu i situava com a grans prioritats la lluita contra les desigualtats, la sobirania i la mirada feminista en les polítiques. Aquí volem donar-hi aquesta visió feminista perquè pensem que és positiu per tothom i doncs, molt de tocar de peus a terra, d'estar al costat de les persones, molt de consens i molt de treballar pel poble, però des de la base. Sobre la possibilitat de ser la primera dona que ostenta l'alcaldia de Torelló, Casals admetia que ho contempla com a opció, però deia que cal esperar els resultats electorals també per valorar possibles pactes. Si realment la gent ho vol, doncs ho seré, no? Si la gent no ho vol, anirem a l'oposició, o governarem, o anirem a l'equip de govern, depèn. Sí que posarem una línia vermella, que jo amb gent de l'extrema dreta no, i de la dreta no hi vull pactar-hi. Casals es posa al capdavant d'una candidatura renovada. Als 5 primers llocs hi ha un altre dels 5 regidors actuals de la CUP Torelló Son Poble, Jordi Casas, al número 4. S'estrenen Joan Conill, al número 2, i Noemí Pantoja, al 3. Mireia Garriga, que el 2019 havia ocupat la 8a posició, ara va a la 5a. I crec que en aquest grup lo important i el que ens fa forts és que anem de baix a Nadal. O sigui, primer pensem en les persones, després pensem en com governem i després en assolir el govern. Tinc coneixements en el món social, molts anys d'experiència
i moltes ganes de poder donar les oportunitats que he tingut jo a qualsevol persona que pugui venir al poble. Entre els llocs 6 i 10 hi ha Mercè Piqué, el també regidor actual Jordi Casanova, Aina Vinyes, Arnau Segura i Laia Sala. En l'acte de dissabte, conduït per Cesc Manrique, cap de llista als anys 2015 i 2019, i Helena Crespi, també regidora els últims 8 anys, la CUP va reivindicar el seu paper des de l'oposició en els dos mandats que porta amb representació a l'Ajuntament. Destacaven l'increment del pressupost municipal destinat a polítiques d'igualtat, la configuració definitiva de l'equipament cultural en què es convertirà l'antic edifici del club i l'escola de Carrossaires. I el PSC de Manlleu va presentar aquest dissabte les persones que acompanyaran la candidata Marta Moreta a la llista de les eleccions del 28 de maig. Va ser un acte en format vermut a la plaça de Dalt Vila. L'actual regidor Toni Poyato repetirà el número 2. També hi haurà l'activista cultural Aida Montoya, el biòleg Andreu García, l'historiador Joaquim Albareda o la també regidora aquest mandat Estela Vázquez. Un vermut dissabte al migdia a la plaça Dalt Vila de Manlleu amb música d'ambient i en format conversa. És la fórmula que va escollir el PSC de Manlleu per presentar la llista que acompanyarà l'actual portaveu Marta Moreta en les eleccions del 28 de maig. I en la conversa, la també diputada al Parlament, Alicia Romero, definia així la candidata. És una persona que es fa estimar, com diu ella, ens assemblem molt perquè som cap enfora, que ens diu un company diputat. Bueno, som extrovertides, som empàtiques, ens agrada estar amb la gent, ens agrada parlar, compartir les experiències. No tenim pudor a vegades d'explicar els nostres sentiments, que és una cosa a vegades a la gent li costa, la Marta i jo no tenim aquest pudor, ens agrada compartir i explicar quan estem bé i quan no ho estem. I la Marta és una persona, sobretot, alegre, no? És una persona optimista, és una persona que transmet una energia positiva brutal. Moreta va detallar alguns dels aspectes del programa. Aposten pel segon pont, el segon pavelló i consultes ciutadanes on no funciona el porta a porta. Es reivindiquen per liderar un canvi a la ciutat. Fer un canvi de model de ciutat, de manera de gestionar i de fer. Hi ha uns temes principals, són el tema de la indústria, de les empreses, el tema de seguretat, el tema educatiu, però també sense deixar de banda tots els temes culturals, molt important a la ciutat de Manlleu, tenim un teixit cultural molt important, i el teixit esportiu. Evidentment surten els problemes mediambientals de la ciutat, que són també greus i que cada any els patim tant a l'hivern com a l'estiu. La candidata també posava en valor el fet de ser diputada, una tasca que comparteixen amb Romero i que diu pot beneficiar la ciutat. Que poder ser diputada al Parlament de Catalunya et dona una oportunitat per al municipi on vius, perquè et permet conèixer moltíssima gent, tenir molts contactes, poder-te moure i, si necessitem recursos, poder anar a buscar els recursos on siguin necessaris. Per tant, ser diputada al Parlament, en aquest cas, ens afavoreix a tots els manlleuencs i manlleuenques. Pel que fa a la llista, l'actual regidor Toni Poyato repetirà com a número 2 i completen les posicions capdavanteres l'activista cultural Aida Montoya, el biòleg Andreu García i la també regidora Estela Vázquez. Entre la resta de noms hi ha el de l'historiador Joaquim Albareda, l'otorrinolaringòleg Miquel Molinero i Ramona Claparols, que va ser bibliotecària a Manlleu durant 32 anys. El Voltregà va patir i va haver de treballar de valent, però finalment jugarà la final a 4 de l'Europe Cup. Els de Sant Hipòlit van perdre dissabte a Itàlia 5-3 contra el Folonica en la tornada dels quarts de final, però van fer valer el 5-2 de l'anada per classificar-se amb un resultat global de 8-7. Els locals van esborrar l'avantatge del Voltregà a l'anada amb 3 gols en el primer quart d'hora. Humbert Serra va retallar distàncies amb el 3-1, però encara abans del descans el Folonica marcaria el quart. Al segon temps, els de Sant Hipòlit van sortir millor i primer Eric Vargas i després Aleix Moles van marcar per situar el 4-3 a l'electrònic. Els italians van fer el cinquè i van tenir més ocasions que Estrada va aturar. El conjunt voltreganès torna a jugar dimecres a les 8 en partit de l'Hockey Lliga Masculina a la pista del Girona, el seu principal rival en la lluita per evitar la promoció per la permanència. I a l'Hockey Lliga Femenina el Voltregà va golejar 6-0 al Cerdanyola Club Hockey. Les voltreganeses agafen aire d'aquesta manera i es col·loquen vuitenes a la classificació. A l'inici del partit, les de Cerdanyola van disposar d'un parell d'ocasions clares, però qui va acabar marcant el primer gol va ser el Voltregà, en una contra en què Alexia Bosch va aprofitar el refús de la portera visitant a un primer intent de Maria Anglada. Al tram final de la primera part, Paula Vilamala feia el 2-0, rematant una assistència d'Esther Vistós.
A la segona part, una pèrdua a mitja pista hauria permès a les vallesanes entrar en el partit de seguida, però Otegi va evitar el contra un de la golejadora Gemma Soler. I els gols que faltaven només van ser voltreganesos. Vistós aprofitava un altre refús de Sorós a un xut d'Anglada per fer el tercer. Dan Anton va aconseguir el quart en una bona jugada personal i el cinquè va ser obra d'Irene Torres. Alexia Bosch va arrodonir la golejada amb el 6-0 definitiu. Respirem una mica, agafem oxigen. La veritat és que és un resultat molt ampli. Veus un 6-0. Però la veritat és que no és que hàgim fet millor partit que un altre dia. Avui hi han hagut algunes errades greus a mig camp, que al contrari ha tingut algun pel porter, que la USO ha tret molt bé, ha fet un grandíssim partit la portera. I a gran diferència d'altres partits, jo crec que el Voltregà avui materialitza les ocasions. Llavors, això ens ha fet marxar una mica de marcador. I victòria també del Martinelli Club Patí Manlleu a la pista del Cué de l'Hockey Lliga Femenina, el Lleidanet Alpicat, per 3-7. Només havien passat 10 segons quan Anna Bulló va inaugurar l'electrònic. Les locals, però, van capgirar el resultat amb un gol de Pastor al contraatac i un altre de Moreno des del punt de penal. La capitana del conjunt groc i vermell, Elisabet Gurri, va empatar a 2 al minut 12, mentre que Canal, aprofitant un contraatac, tornava a posar per davant les manlleuenques. Després d'aquest inici intens, el partit es va calmar, però el Manlleu va aprofitar el darrer minut de la primera part per fer un quart gol i marxar al descans amb un 2-4. A la represa, l'Alpicat va retallar la diferència amb un gol als 3 minuts. El Manlleu no va tardar a tornar a marcar, amb dos gols d'Anna Bulló i Mireia Codinach. El setè va arribar al minut 43 gràcies a una falta directa transformada per Joana Comas. Les manlleuenques són quartes a la taula. Crec que hem fet un partit molt seriós. Sabíem de la dificultat del que representava venir aquí al Picat, que està fent una gran segona volta, que és un equip atrevit i que lluita sempre els partits fins al final. No? Estem ja en un punt de la temporada que tots ens hi juguem molt. Llavors nosaltres tenim baixes importants, estem intentant entrar al play-off i el resultat crec que reflecteix el bon treball que ha fet l'equip, no? S'ha pogut defensar bé, sortir a les contres, controlar a nivell d'atac, generar perill i ens anem molt satisfetes amb aquests tres punts que ens acosten una mica més al nostre objectiu. Eloi Palau, el rider de trial esport que la temporada passada va guanyar el campionat del món de trial UCI, va proclamar-se aquest divendres millor esportista de Vic de l'any 2022. Va ser en el marc de la 56a edició de la nit de l'esport biguetà, que va reunir tota la família de l'esport a l'Atlàntida. La resta de guardons principals van ser per a Cristina Bertran, Jordi Sales, el femení Osona i el Club Atlètic Vic. Eloi Palau Pinyana, del trial esport Club Esportiu Osona. Aquest és el moment en què Eloi Palau es proclamava guanyador del Premi a Millor Esportista Absolut de Vic 2022, un guardó que va lliurar-se divendres en el marc de la 56a edició de la nit de l'esport biguetà, que va reunir tota la família de l'esport a la capital osonenca. Palau, que el 2022 va proclamar-se campió del món de trial UCI, també va recollir el Premi a Millor Esportista Masculí. Així ho va determinar un jurat format per representants de tots els clubs esportius de la ciutat i també per representants de la premsa i membres de la taula de l'activitat física i de l'esport. Sí, un campionat del món és el que aspires des de ben petit quan comences un esport, o almenys jo, i vaig aconseguir el títol del Mundial amb júnior, però aconseguir-lo amb el categoria absolut doncs és el millor que et pot passar, però clar, has de lluitar molt per això. Que hi hagués tota la família de l'esport a la capital va ser el millor pretext perquè el regidor d'Esports Titi Roca s'acomiadés d'una àrea de l'Ajuntament que ha sostingut els últims 8 anys. En el seu discurs, Roca no se'n va estar de fer públic el seu malestar per l'absència a la gala de la Secretaria General de l'Esport. Avui no ens acompanya cap membre de la Secretaria General de l'Esport, està al seu calaix, esperem que en breu l'obrin perquè us ho mereixeu. Aquesta serà la meva última festa de l'esport, per tant deixo de ser regidor d'Esports. Gràcies pel tracte que he rebut durant 8 anys. Espero que si he defraudat en algun moment
no ha sigut per ganes, sinó perquè no he arribat a més. Per tant, gràcies, gràcies immenses a tots, els més petits, els més grans, els de junta, els entrenadors, tot el món esportiu de la ciutat. Per la seva banda, l'orientadora de la Unió Excursionista de Vic, Cristina Bertran, va ser reconeguda com a millor esportista femenina pels seus títols i podis estatals. És evident que algú s'està fent bé a la Unió Excursionista, que tenim una escola esportiva de base, i llavors van creixent esportistes i per això recollim tants bons resultats. Jordi Sales, també de la secció d'orientació de la Unió Excursionista de Vic, va ser reconegut com a millor tècnic i com a millor esportista veterà pels seus propis podis d'àmbit estatal. Sales, que no va poder assistir a la gala, va agrair el premi a través d'un vídeo prèviament enregistrat. Què va ser primer, l'ou o la gallina? Què va ser primer? L'atleta o l'entrenador? En qualsevol cas, és un binomi que sempre va unir. Per tant, un premi a un entrenador és un premi a tots els atletes. Gràcies i fins aviat. El jurat va determinar també que el millor equip masculí de l'any passat fos el mix del Club Atlètic Vic pel títol de campions de Catalunya de Crossmaster, mentre que el femení va ser per al femení Osona pel seu tercer lloc al Campionat de Catalunya de bàsquet de primera categoria. Durant l'acte es van lliurar un centenar de diplomes als esportistes i equips que han estat campions de Catalunya o d'Espanya i que han fet també podis internacionals. Torelló va celebrar dissabte amb molt d'èxit la primera edició de l'Art Fest, un festival per posar en valor l'art mural. Durant tot el dia, 18 grafiters van transformar en directe les escales del costat de l'antic hotel de les Serrasses amb les seves obres. També es van fer exhibicions de dansa, una fira d'art i un taller artístic. Les escales del costat de l'antic hotel de les Serrasses de Torelló, un espai de pas molt freqüentat però fins ara gris i decadent, han recuperat vida i color gràcies a la feina artística de 18 grafiters que aquest dissabte van participar a la primera edició de l'Art Fest. Es tracta d'un festival dedicat al món de l'art mural. És una iniciativa que vam fer amb el meu company Toni Mateo, que era una iniciativa per recuperar el que és el grafiti a Torelló. Principalment perquè nosaltres havíem set grafiteros i som grafiteros. En l'època dels 90 havíem set un poble de molt grafiti i va començar com a perdre's aquesta motivació per sortir i fer art al carrer. I volíem recuperar una mica la iniciativa aquesta de sortir al carrer a fer grafitis i a fer art mural i ajuntar doncs, a gent professional i amateurs i trobar noves generacions perquè s'apuntin a crear arts al poble. La iniciativa comptava amb el suport de l'Ajuntament i l'Escola d'Arts Plàstiques. Vista la jornada de dissabte, en fan una molt bona valoració. Estem molt satisfets perquè realment, al ser la primera edició, no esperàvem tanta gent, perquè és normal, comences un festival i a més és el primer festival a Torelló dedicat només a l'art. I clar, estàvem nerviosos per... potser no ve ningú, però la veritat és que a tothom li encanta, tothom que passa per aquí li està encantant, vol que es repeteixi, vol que sigui continuat això, i ha vingut molta gent a veure-ho i la veritat que ho estan disfrutant moltíssim. Estem molt contents de la resposta a aquesta convocatòria perquè, evidentment, la primera edició de qualsevol projecte sempre té aquest punt d'incertesa, no?, de saber com serà rebut. Ja ha tingut una rebuda molt bona, molta participació. Ara hi ha aquestes hores a punt de veure, a més, el resultat final de la intervenció i, per tant, molt animats doncs, a donar continuïtat a aquest projecte perquè, com deia abans, estava pensat per ser una primera edició però amb continuïtat per fer-ne d'altres. De fet, ja tenen 3 o 4 ubicacions possibles on traslladar-hi la segona edició. Durant tot el dia, a més, hi va haver exhibicions de dansa amb les escoles Dansa't i TLS, una fira d'art i un taller de plantilles a càrrec de l'Escola d'Arts Plàstiques de Torelló. Arribem al final per avui. Els agraïm l'atenció i tornarem demà amb més notícies. Que vagi bé. We'll be right back.